Els socialistes gironins hauran de votar aquest cap de setmana per decidir qui portarà la batuta del seu partit a la demarcació. Demà hi ha el Congrés a Lloret de Mar en què els delegats hauran de decidir-se entre les diferents candidatures. De moment hi ha dues grans llistes segures que ja han mostrat el seu desig d'encapçalar el partit. La primera és la liderada per l'alcalde de Palafrugell, Juli Fernández. Aquesta podria estar avalada per Joaquim Nadal i tindria el suport dels alcaldes de la Bisbal, Blanes, Ullà o Palamós. L'altra candidatura que ja ha sortit a la llum és la que encapçala l'exregidor de l'Ajuntament de Girona, Ignasi Tió. La irrupció de Tió representa l'entrada de l'anomenada tercera via Idees per Girona i comptaria amb el suport del diputat Àlex Sáez, la senadora Iolanda Pineda i el ripollenc Enric Pérez. Al llarg de les darreres setmanes hi ha hagut un important treball per buscar consens, però ara per ara sembla que demà els 160 delegats hauran de decidir-se. Tampoc no es descarta que a última hora hi hagin més llistes. Inapreciable, és molt petita i per tant el que farem és demanar un certificat